Hola, amics i amigues. Després de 45 dies sense eixir de casa, avui per fi els presos tindran llibertat. Al carrer! Pobrets, quina alegria tenen. Soy la mamá, papi. La mamà es quedarà tranquil·la. Hola, adeu! ¡Guapo! No volváis antes de la hora, ¿eh? Quina alegria eixir. Ara, vos dic una cosa, això de que només podia eixir un adult com a màxim amb 3 xiquets, què voleu que vos digui? Jo estic veient molta parelleta, molt de matrimoni amb els nanos, que el truco que veig jo, que estan fent alguns, és que igual és una parella i tenen 2 xiquets i un va en un fill i l'altre va en l'altre fill. Clar, si la policia els pregunta, doncs cada un va en un xiquet, però en realitat van els 2 junts, bandidos. I jo m'he deixat allà la dona soles, saber què estarà fent ell allà soles. ¡Sevilla! Ahora sí que voy a celebrar mi cumpleaños. Què dius? Que la brossa està massa alta. És que ixen i no es pareix res bé. Ara resulta que la gespa no està idònia com a ells els agradaria. De veritat, es pensa que estan fent la final de Champions. 45 dies sense eixir de casa i el comentari és que la brossa està massa alta. Juguem una mica de futbol, no? Oh! Per cert, aprofite per si hi ha algun ojeador d'estos de futbol, que el meu major és esquerrà, xuta a l'esquerra, és superbo, i el menut és porter, molt bon porter, i vol ser porter. Míralo, quant de cuento té. Ja podia ser futbolista professional. Oh! Si l'Escola de València es voleu fitxar, podem fer classes online, perquè ara està molt de moda l'escola online. Fem un descans per a refrescar-nos i beure una miqueta d'aigua que em porta de casa. Ya. Ja està. És que estan acalorats, normal. Els xiques que porten 45 dies han eixit ara i ho han donat tot els primers 10 minuts i estan ara mateix al borde de l'infarto. Uns fans de Lejía Man. Es que huele toda la casa a lejía. De verdad, lejía, mal de escollos. Qué bien pensado. Qué bien pensado lo de un adulto acompañando a los niños. Esto no lo han hecho por los niños, esto lo han hecho para salvar los matrimonios. Hola, xiquets, que van d'anar, No, sí, vindrà Pedro Sánchez, Marcel. Va, au. Es gol de oro. Ah, una pròrroga, el que em faltava. Gol, hola, molt bé, fill. A casa. Que fort que està esperant-nos, la vieja al visillo. Està esperant-nos ahí. Com sabies que veníem? Os he oído, diu, i ni que anem xillant pel carrer. Pero ¿cómo nos voy a oír si sois unos escandalosos? Que os ha oído todo el barrio. Y ya ha pasado una hora, no me lo puedo creer. Y yo que me iba a poner la serie turca, con el turco ese que está buenísimo. Les voy a decir algo. ¡Oye! Què?